La cátedra IBIO-UPB es una cátedra destinada a fomentar la investigación en el ámbito de las nuevas tecnologías aplicadas a la odontología. Ese objetivo va a hacer que nos juntarem y iniciarem esta trayectoria conjunta en lo que se anomena la cátedra IBIO. Entre otras cosas, el que fem, por ejemplo, es gastar algunas tecnologías que no se han gastado tradicionalmente en el campo de la odontología. El meu treball dins la càtedra IBIO es centra en la investigació, més concretament caracterització o monitorització per a la regeneració òssea. Una de les línies que portem consisteix en fer un procés de monitorització de pressió mandibular en diferents pacients. Soc el responsable d'una de les línies d'investigació de la càtedra IBIO, que és la d'aplicació de realitat virtual i realitat augmentada a aplicacions relacionades amb la odontologia.